podeu veure també com surten els joves. Aquí hi ha un roure valencià també, molt jove, que ha sortit a dintre d'un arbust. Ho veieu? Ha passat la seva joventut aquí dintre, a l'ombra d'un arbust. L'arbust li ha fet una mica de canguro. Aquí tenim una exemplària una mica més gran. Aquí tenim una de les seves glans. Com veieu, la fulla del roure valencià és sempre molt petita i li tarda més en caure.